Què opinen de la sentència que ha aprovat el Consell unànimamente per obligació ineludible la sentència que anul·la la protecció de l'edifici de Gesa. Una decisió que està determinada perquè no hi ha cap informe tècnic o jurídic que aconsellés el contrari, no apel·lar al pronunciament judicial. De fet, l'únic informe del que disposen insta a apel·lar la fallada i està elaborat pels seus tècnics de patrimoni, que van ser precisament els qui van recolzar amb els seus documents que l'immoble fos protegit i es declarés ben catalogat per part del Consell, segons es va publicar en el butlletí oficial del 29 de maig de 2007. És a dir, que el van protegir perquè no queda més remei, senyor Garbiñe. Bé, ara se demostra que aquella protecció originària, ho han reconegut inclús el propi Col·legi d'Arquitectes, va sorgir a iniciativa d'ells. I ara el que s'ha fet és... Primer, perquè no se pot fer altra cosa perquè és la veritat. I segona, perquè fer el contrari va en contra dels teus propis actes i això normalment en el jutjat se castiga. Vull dir que llavors se va protegir l'edifici perquè ho van demanar els arquitectes, perquè els informes tècnics, la ponència tècnica i la comissió d'urbanisme ho va recolzar i perquè després el plenari ho va aprovar. I ara, amb una sentència jo he qualificat d'estrambòtica del jutjat de la contenciosa administrativa número 1, d'un magistrat, el senyor Úbeda, que només dona valor a un informe de part i no dedica ni una lletra, ni una, en els informes que defensaven la protecció de l'edifici, ara el Consell de Mallorca se veu en l'obligació de recórrer aquesta sentència perquè no és ferma i de defensar que tot se va fer ben fet, que ja ho diu la pròpia sentència. Però el que, en el meu parer, ha de significar sobre el tema de Gesa és que arrumba totalment la tesi que alguns han defensat de la vendetta. Se deia que aquest edifici s'havia protegit per venjar-se de Núñez, de José Luis Núñez, que abans n'hem parlat, perquè s'havia presentat a Can Domènech. Això és donar-li la volta d'una manera un poc tremenda, a més falsejant-ho tot, perquè el senyor Núñez va presentar a Can Domènech justament perquè protegien Gesa. Justament perquè protegien Gesa. És a dir, ell només va demandar a Can Domènech quan era imminent la protecció de Gesa, no quan el concurs s'havia concedit, que eren 8 mesos abans. És a dir, això és així. I com que inclús ho han reconegut el propi Col·legi d'Arquitectes, doncs jo crec que queda clar. Però en el meu parer, el més significatiu de tot, i a cap, és que ara la presidenta del Consell de Mallorca ha dit que no pot fer una altra cosa perquè ningú funcionari vol fer ha dit per escrit que s'ha de fer una altra cosa. I, per tant, ella fa el que han dit els tècnics. Senyal que va ser llavors una decisió tècnica i que ara el PP no pot fer una altra cosa. Que és que tenim uns tècnics justament perquè se faci el que s'ha de fer, el que diuen les normes que s'ha de fer. Jo que vols dir, a mi me sona tot penós. Jo crec que la gent planteges aquest tema, jo crec que no deuen tenir opinió, perquè, mira, a mi me recorda, perquè si deixem passar el temps, que és el que passarà, perquè el Consell i l'Ajuntament han recorrit aquesta sentència, si deixem passar el temps, això se convertirà, no sé si vos no recordeu, pujant de Solla cap en els embassaments, hi havia un buc d'un immoble, un hotel que va quedar... que era la imatge històrica pujant aquell edifici abandonat que no sabien si l'havien de tirar, esbucar, no esbucar, sentències... I a mi me sona que quan deixem passar el temps passarà exactament en l'edifici de Gesa, perquè, clar, si ningú s'encarrega del manteniment tindrà un valor arquitectònic impressionant, però allò caurà a bocinets, no? A mi m'apareix lamentable, perquè jo crec que això, en definitiva, és el que no s'hauria de dedicar a l'administració pública. Si això ho comparam amb el despropòsit de la platja de Palma, el que ens ha costat d'informes, de reunions, per no fer res. Això és un malbaratament dels dos bens públics, senyors, d'uns i dels altres. D'uns i dels altres. Escolti, un poc més de seny, un poc més de seritat a l'hora de prendre les decisions. Efectivament, deixar que un edifici propietat de l'Ajuntament de Palma se faci malbé és greu.
és greu. I ho va començar a fer la senyora Calvo, però ho està continuant a fer aquest Ajuntament. És a dir, jo hi veig a dalt, quan passam, hi ha el logotipo, hi ha l'escut de l'Ajuntament de Palma. I efectivament, deixar que allò se degradi és responsabilitat de l'Ajuntament. Perquè és terra de ningú. És terra de ningú. Recordem que allà va morir una persona, el van haver de tapiar, perquè un senyor drogadita... Jo crec que és molt diferent aquell esbuc que hi havia allà a Montnàver pujant cap en el Cor Blau, que és la façana marítima de vora la Morada, i el Palau de Congressos. Jo crec que aquí hi ha molt d'interessos, i que comencen a la façana marítima. Aquí hi ha un d'aquests edificis d'enferragut, que hi va haver el Col·legi d'Arquitectes, que va demanar la protecció, considerava que dins Mallorca aquest tipus d'edifici tenia una personalitat i que s'havia de conservar. Vull recordar que ho va demanar Arca, ho va demanar la Universitat de les Illes Balears, i fins i tot també ho va demanar l'Associació de Veïnats. En compte d'això, els que tenien negoci se van posicionar a favor de Tomaró, perquè hi havia la façana marítima. I qui eren? La CAEP, la Federació Hotelera, l'Associació de Promotors i l'arquitecte Patxi Mangado, que és el que ha fet el Palau de Congressos. Aleshores, si això hi afegeix, el grup Barcelona, a través del món, té interessos, d'aquí ve tota la campanya i els centenars de pàgines que han sortit sobre el tema de GESA, d'acord? Aleshores, què passa aquí? Aquesta setmana hi ha hagut el senyor Mangado diu que això ha de tomar perquè aquest edifici no té cap mena d'interès. És un senyor de fora. Molt bé d'aquí, que hem de conservar i que no hem de conservar. Jo, sense entrar, dic que si m'agrada i no m'agrada, si el Col·legi d'Arquitectes demana que se protegeixi la Universitat de les Illes Balears, el Departament d'Art i Arca, doncs jo estic amb aquests. Per cert, vull recordar que una de les primeres coses que va fer Ana Maria Salom va ser llevar Arca com a assessor, perquè segur que ja veia que no seria el que ella volia. Què ha passat ara? Que Ana Maria Salom havia de tomar l'edifici, perquè està, evidentment, de vora aquest bàndol. El que passa que els tècnics li han dit, escolta, nosaltres vàrem firmar, els tècnics del Consell vàrem firmar per la protecció de l'edifici perquè ho creiem, i si ara vas endavant, no tindràs la nostra firma. Per tant, tu mateixa. I, clar, tot el que plou, ell ara ha dit, no pot fer el que volia. Però bé, torno a insistir, el que ha de decidir si GESA ha de continuar o no, no ha de ser el senyor Patxi Mangado, ha de ser la gent d'aquí, ha de ser les nostres institucions. I el Col·legi d'Arquitectes o la universitat, per jo, tenen una credibilitat. Senyor de la Fuente. Jo crec que això és l'exemple paradigmàtic de que les coses se fan de qualsevol manera. Com podem fer un planejament de reforma de la façana marítima amb un palau de congressos, que mos agradarà o no, si això és una altra història, sense aclarir si GESA ha d'estar, no ha d'estar... Podria ser compatible, sempre ho va dir el Col·legi d'Arquitectes, no? Sí, jo no dic que no sigui compatible. O sigui, jo particularment dubto del valor arquitectònic, però jo no soc ningú, jo som una opinió, me pot agradar o no me pot agradar. Hi ha bones persones que diran i determinaran si aquest edifici val la pena conservar-lo. Ja està. No m'agrada, però reconec que li tenc una estima perquè sempre l'he vist. I jo considero molt nostre, molt de Palma. Vendrà un senyor de fora i dirà, això què conyo és, no? Però, bueno, és això és una altra cosa. Però el problema és que se fan els plans sense consens, sense ordre, sense saber si posarem el Palau de Congressos aquí o l'hem de moure 200 metres, o si hem de fer l'hotel aquí o no l'hem de fer. Això és un desastre, és un desastre. I jo crec... Tu dius que això desmunta la tesi d'aquesta vendetta política. Jo tampoc ho descartaria, jo crec que hi ha de tot. Jo crec que hi ha una part política molt important, una part econòmica que s'ha apuntat, una part de guerrilla entre partits polítics, però en el fons el que me preocupa moltíssim és el que deia en Xavi, què passarà amb aquest edifici? Aquest edifici és com la Segona República, tothom el defensava i ningú l'estimava. Això és exactament igual. Jo m'han demostrat que ningú realment s'ha preocupat o estima aquest edifici. Els que el volen tirar i els que s'omplen la boca per defensar-lo. Ningú ha fet res per ell. Senyor Bonet. Està mort d'oi allà. Jo, per començar, jo crec que podríem instar a l'actual direcció d'Endesa que hi torni a l'edifici, perquè estava molt bé, l'utilitzaven i el mantenien, per tant no estaria més que en aquests moments tornen. Jo, més enllà d'interessos, que apuntava el senyor Sastre, i pàgines escrites, el que hem de tenir en compte que del que parlam en darrera instància és d'una sentència d'un jutge, supos que en funció d'un recurs.
Per tant, aquí ningú ha fet cas a lo publicat. Hi ha una sentència d'un jutge que diu no sé què, i aquells acorden, el Consell i el plenari del Consell i de l'Ajuntament de Palma recorre aquesta sentència. Però si anem més enrere, també hi ha que considerar diverses coses. Jo crec que, vull dir, a veure, la protecció de l'edifici se du a terme una vegada que l'edifici és venut. Perquè abans de que fos venut aquell edifici no gaudia de cap protecció. També ho hem de considerar. No és exactament així, Xavi. Protecció no en tenia ni una. En Núñez i Navarro, amb el que jo no tenc cap simpatia ni cap antipatia, el senyor Núñez i Navarro compra l'edifici, com diuen, libre de polvo i paja. Vull dir, escolta, vostè me donin el solar. I a partir d'aquí se mobilitza tot un grup d'associacions i diuen que aquests edificis s'ha de protegir. No estava protegit quan era propietat d'Endesa. Hi ha molts edificis de Palma que estan protegits en l'actual propietat. I tu saps que no el pot vendre. Senyor Perpinyà. No el pot vendre.